I avui, si fa una estona parlàvem amb la Marga del Dia Internacional dels Museus, que se celebra aquest cap de setmana, avui és el Dia Internacional de les Famílies. I nosaltres avui en volíem parlar agafant un tipus de família, diguéssim, d'alguna manera, com són les famílies nombroses, i en volíem parlar aquí amb nosaltres. I amb qui millor fer-ho que amb el Raül Sánchez, que és director de la FANOC, de les Famílies Nombroses de Catalunya. Raül, molt bona tarda. Bona tarda. Benvingut. Aquí amb nosaltres, al 360, una FANOC, una associació de famílies nombroses de Catalunya, una entitat sense ànim de lucre, política i confessional, que té com a objectius defensar, protegir i promocionar els drets i els interessos, evidentment, de les famílies nombroses. Per tant, Raül, fem una mica un marc. Què és una família nombrosa? Una família nombrosa, no és important saber-lo, perquè potser algú descobreix que és família nombrosa i no ho havia demanat encara, no? Família nombrosa és aquella que està composta per 3 fills o més a casa. També pot ser 2 si un d'ells és discapacitat físic o psíquic, o si la mare és vídua. En tots aquests casos es pot demanar el títol de família nombrosa. Què significa tenir el títol de la família nombrosa? Tenir el títol és tenir un document que és entregat per les comunitats autònomes, però que respon a una llei que és de l'Estat i que regula els beneficis públics que un té per ser família nombrosa. Després hi ha l'Associació de Famílies Nombroses, que també té la seva targeta i que dona accés, diríem, a beneficis que puguem negociar amb empreses privades, sortides familiars, etc. Beneficis públics, com ara, Raül? Beneficis públics que eren ridículs fa uns anys absolutament, perquè pensa que la llei de famílies nombroses que teníem fins al 2003 era la darrera llei franquista que teníem en aquest país. Llavors un deia, a l'any 2002, un deia, bueno, a veure quins beneficis tinc. I diu, bueno, puc anar a un balneari del Movimiento Nacional o puc anar a no sé què coses que ja ni existien, no? Vam aconseguir l'any 2003 fer una nova llei i llavors, des de llavors hem anat intentant aconseguir que s'ompli de contingut, no? Llavors, beneficis concrets, els que sempre hi havia, o sigui, a la universitat, bueno, hi ha 2 categories de família especial, de família nombrosa, això és important saber-lo. Hi ha la que té 3 o 4 fills és família de categoria general i la que té més de 4 és categoria especial. Llavors, els beneficis canvien segons la categoria. Per exemple, a la universitat pots tenir la universitat totalment gratuïta si ets categoria especial o un 50% de descompte si ets general. Al transport públic interurbà tens un 50% de descompte si ets especial, un 20% de descompte si ets general. Però després s'han anat... Això era el que tenia feia anys, no? Aquí s'han anat afegint altres coses, com pot ser descomptes al rebut de l'aigua, el bo social de la llum, que tens un 25% de descompte sobre la tarifa, bonificacions fiscals per ser família nombrosa, de 1.200 a 3.000 i pico, 4.000 euros, depenent del nombre de fills que tinguis, la gratuïtat en el DNI o en el passaport, per exemple, si vas a renovar-lo, en fi, descomptes a l'impost de béns immobles, a l'impost de matriculació quan compres un vehicle. Tot això per coneixement de causa i per búsqueda personal. Ara estic pensant, ostres, realment hi ha hagut una implicació, no? Una millora molt insuficient, perquè realment això és gràcies precisament a les pròpies famílies que s'organitzen, s'associen i poden tenir veu i fer de lobby. Però realment si un va aquí al costat a França i mira el que tenen les famílies franceses només per tenir fills, realment se't caurà la cara de vergonya. Escolta, ara parlem d'una qüestions d'actualitat. Una és, a veure si ens ho podem entendre una mica, perquè ho hem intentat buscar i no hem acabat d'entendre bé, aquesta sentència del Suprem sobre el manteniment de la categoria especial fins al darrer fill. Què és això exactament? Què significa aquesta sentència? És una lluita que portàvem des de feia temps, perquè, clar, abans de l'any d'agost de 2015, que es va modificar la llei, i això ho hauràs viscut tu quan eres família nombrosa, quan a la família només quedaven 3 fills i la més gran feia 21 anys o 25 si estava estudiant, si no estudiava 21, es perdia el títol. Llavors la família ja deixava de tenir el títol de família nombrosa. Nosaltres sempre dèiem que això no podia ser, o sigui, que discriminaves els fills menors que no tenien cap benefici perquè la família seguia tenint necessitats i seguia sent nombrosa. Llavors amb això el govern va decidir a l'agost de 2015 modificar la llei i des de l'agost de 2015 la família nombrosa es manté fins al darrer fill, el títol de família nombrosa, aquest document per poder accedir als beneficis, de tal manera que això ha sigut una millora increïble, perquè moltes famílies poden tenir descomptes a la universitat, transport, això de les deduccions fiscals, fins al darrer fill. O sigui que el títol et caduca molts anys després del que caducava abans. El que passa és que el govern considerava que, clar, com només quedaven 2, o quedaven 3, havies de fer-ho amb categoria general i no especial, els que eren especial. Nosaltres dèiem que, com la llei el que diu és no discriminar els menors, haurien de tenir la mateixa categoria que els seus germans grans. Hem tingut aquesta lluita i el Tribunal Suprem ha dictaminat que tenim raó
i que s'ha de mantenir la categoria especial. Per tant, el que sí animo és que totes aquelles famílies que eren categoria especial i que han perdut la categoria, que reclamin que torni la categoria. O sigui, ara poden anar a les oficines de Benestar i Família i demanar el que es diu una carta rogada, o sigui, un prec amb carta a la Generalitat que li torni la categoria especial. Però encara hi ha més. O sigui, resulta que els que abans tenien el títol, abans d'aquesta modificació de llei, i l'havien perdut, si ara encara tenen algun fill menor a casa que tingui menor de 21 anys o de 25 si està estudiant, poden reclamar que li tornin el títol de família nombrosa perquè encara té un menor a casa. Això és el que hem aconseguit amb la sentència del Tribunal Suprem i ara realment moltíssimes famílies és bo que ho sàpiguen perquè potser s'estan perdent, sobretot ara que venen les matriculacions a les universitats i tot això, doncs descomptes molt importants. Raül, també volíem comentar un punt del darrer estudi sobre les famílies nombroses a l'Estat, del 2018, que diu que més de la meitat de les famílies nombroses a Catalunya tindria més fills si comptés amb més ingressos al mes. Com valoreu aquesta dada des de la FANOC? Bueno, realment ho diuen totes les enquestes, o sigui, ja no només les famílies nombroses, sinó tots els ciutadans que se'ls pregunta voldrien tenir més fills dels que estan tenint. I això és important, perquè pensa que portem des de 1980 amb 1,2 fills per dona de fecunditat. Això vol dir que no arribem al reemplaçament generacional necessari per poder mantenir les pensions, la sanitat, etc. Clar, des de l'any 80, els primers anys ni ho notes, però ara que portem ja pràcticament 30 anys amb aquest problema, doncs ja es comença a notar i ja estaràs veient que es parla molt del problema de mantenir les pensions, de mantenir la sanitat, etc. Llavors, clar, lògicament, si volem que la gent pugui tenir aquests fills, nosaltres estem reclamant que es faci un canvi gros, que seria fer, ja dic, el que fan a França o altres països, que és fer un país amigable amb les famílies. I això com es fa? Home, primer compensant-les solidàriament, perquè estan aportant una cosa positiva al país, que són els infants, que és una inversió per poder garantir el benestar, per poder el país anar endavant, i llavors tots els ciutadans hem de contribuir d'alguna manera als seus costos, i això es fa en forma de prestacions econòmiques, de desgravacions fiscals, de serveis. Al nostre país destinem a Catalunya en concret el 0,9% del producte interior brut a suport a les famílies i a tota Europa, incloent-hi tots els països d'Europa de l'Est, hi estan gastant el 2,5%. O sigui, estem molt lluny de la mitjana. Ja no parlo de França, de Suècia, de Luxemburg, d'Alemanya, de països que estan destinant molt més. Llavors, si realment hi haguessin més recursos econòmics i també hi hagués aquest entorn que facilités tenir fills, per exemple, nosaltres, quan ens truca una mare que ens diu és que estic esperant el tercer i m'agradaria una mica informació, el primer que diem sempre és enhorabona, felicitats. Algunes es posen a plorar i ens quedem parats. Bueno, què passa, no? I diuen, bueno, és que no saps, a la feina ja tinc por que em treguin fora, tot l'entorn meu m'està dient que estic boja, que què estic fent, que econòmicament no sé si seré capaç de sortir endavant. Això no pot ser. O sigui, això no pot ser. I jo penso que a França, en canvi, quan tens un tercer fill, el primer que et diuen és felicitats, enhorabona, i mira, tens aquestes prestacions econòmiques, digues el que necessites, i en fi, hi ha tot un ambient, un entorn que veu els fills com una cosa positiva. Estem molt lluny, doncs, de la resta d'Europa. Estem a anys llum de la resta d'Europa. Bueno, la prova és que estem a la cua d'Europa, empatats amb Itàlia, amb Portugal i Grècia en fecunditat, o sigui, absolutament a la cua, i és molt difícil que puguem arribar a aquest reemplaçament general. Cal una mica una revolució, penso jo. Una cosa que m'agrada dir és que si hem tingut la revolució feminista, diríem, de les dones que han ocupat el seu espai que no tenien i que havien de recuperar, si hem tingut la revolució ecològica, o sigui que el medi ambient era ignorat i ens jugava molt. Ara toca aquest segle, jo diria que és el segle de la revolució a la família. I això és una cosa que nosaltres, com des d'aquí, hem ajudat a posar en marxa la Confederació Europea de Famílies Nombroses i hem viatjat molt per tots aquests països i ara estem posant a Latinoamèrica, hem posat la primera a Hong Kong des d'aquí, des de Catalunya, que això és interessant, no? Aquesta experiència que hem viscut aquí l'estem transmetent a altres famílies, t'asseguro que és un fenomen global. O sigui, no és una cosa només de Catalunya, d'Espanya, d'Europa, sinó que a tot el món hi ha una mica, és necessari un canvi perquè aquesta baixada de la fecunditat és un fenomen global que se'n diu l'hivern demogràfic i que realment només s'arregla amb un canvi important de model social i cultural. Clar, és el que anava a dir, no és tant model de persones, sinó de model de cultura. Això mateix, sí. És aquesta cultura que et deia
que té molt a veure, per exemple, els mitjans de comunicació. No? Nosaltres sempre diem, home, no pot ser que els anuncis, quan surt una dona jove que està soltera i tal, és exitosa, triomfa i tal, i quan surt una mare de família nombrosa surt planxant, despentinada, tal. Hem de canviar una mica la imatge, no? O sigui, de dir, donar-li valor a la família, perquè realment la família, avui que és el Dia Internacional, a totes les enquestes surt que és el més valorat per totes les persones. I quan dius, quin és el valor primer que posaries a la teva vida? I tothom diu, la família. Clar, el que no pot ser és que després a l'agenda pública sigui l'últim a l'ordre de prioritats. Raül Sánchez, director de la FANOC, Famílies Nombroses a Catalunya, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres i jo animo sobretot a les famílies nombroses que entrin a la nostra web, fanoc.org, perquè hi ha molt desconeixement moltes vegades de prestacions a les que tenen dret a accedir i que després quan entren diuen, no en tenia ni idea, no? Doncs que entrin a fanoc.org i podran veure allà. Hem fet un esforç per integrar totes les ajudes, totes les prestacions, i jo penso que la informació és el més important també per una família. Doncs, Raül, que així sigui, que hagi servit, com a mínim, moltes aquesta entrevista per ajudar. Raül, que vagi bé, moltes gràcies. Gràcies i feliç Dia de les Famílies a tothom. I tant que sí. Nosaltres, doncs, amb aquesta idea marxem. Marxem i tornem demà a partir de les 6. Que vagi molt bé.